I quan falten 10 minuts per la una del migdia és el torn d'internet, de la nostra secció d'internet amb la Cristina Campos. Bon dia, Cristina. Hola, Tuti. Com estàs? Molt bé. Avui ens proposaràs tres webs, no? Sí. Diem primer quines són i després ja desenvolupem. Doncs primer he trobat una que es diu Eperte, sí, que està dedicada sobre llistes de casaments. Després he trobat Guom Viajes, que és, és un portal de viatges només exclusiu per dones, dones aventureres sobretot. I després he trobat una altra que és també bastant interessant, Get Your Hero, sí, que és dedicat a contractar dones de la neteja, però per internet i a hores sueltes. Dies puntuals, dies no? Puntuals. Val, per quina comencem? La que tu manes. Eperte, per exemple. Eperte, doncs va. Eperte, molt interessant. És una noia que és interiorista, sí, i fa projectes, fa renders per internet, llavors a través de publicar-los la gent doncs, decideix. Molt interessant perquè com que el món de la construcció ara mateix la trobem bastant parada, inclús la reforma està bastant parada, ha muntat paral·lelament una possibilitat de crear llistes de noces. Llavors, és totalment online, o sigui, ell et fa el projecte i ho penja al web, llavors els convidats poden anar comprant els objectes del projecte, sí, i aquests objectes van al carret d'aquests nuvis. La peculiaritat aquí que hi trobo és que no és una botiga d'objectes de regals habituals. No, perquè diguéssim que ells no tenen el carrer, no tenen l'e-commerce muntat. Aquests objectes enllacen a diferents botigues, a l'IKEA, a on sigui, a Habitat, on sigui. I està molt bé, perquè tu veus el muntatge, no? Llavors, t'estalvies... Sí, ho estem veient a les imatges, sí? Perquè ens quedi clar. Entenc, aleshores, que no només podem adquirir productes d'aquesta botiga, sinó que anem enllaçant amb d'altres? No, ells el que posen en contacte és la botiga amb la seva pàgina, amb la seva pàgina web. Llavors, tu cliques, per exemple, a la cadira, sí, llavors et surt el preu i directament a on la compres. Llavors, es posen en contacte i compren el producte i es va posant a la llista. Val. Què estalvies amb aquesta, veu? Així. Què estalvies? Carai, una cadira gairebé 60 euros, Déu-n'hi-do. Pots pagar la meitat, si vols. Val. Vale? Fer allò de la participació. Sí, val. Exacte. Val. Què estalvies? Omplir-te de regals que no valen, que no t'agraden. Vale? Hi ha molta gent que et regala, no sé, la típica copa que no la vols. Doncs t'ho estalvies. Vale? Vas directament aquí i dius, doncs mira, s'ha creat aquest projecte, doncs ells volen aquests productes, jo ja compro a partir d'aquí. Interessant. Perquè si no ens omplim de pongos... I tant, exacte, els típics pongos, i no saps on posar-los. Al final els acaba regalant la tieta, aquella que no veus mai. Escolta'm, però encara es casa gent com perquè es muntin aquestes webs? Sembla que sí. I si no, encara que no es casin, igualment ho fan i ho disfressen amb la llista de noces. Tu creus? Se'n van a viure junts i diuen, encara que no sigui allò... Encara que no ens casem, realment ens anem a viure junts, muntem un pis, no? És que és el mateix. I val diners, això. Exactament. Doncs bueno, cas és el mateix. Es camufla a través de la llista de noces, però es pot... Pot fer-ho qui vulgui. Molt bé, Cristina, segona web, segona recomanació, va. El Guom Viajes. El Guom Viajes. Guom Viajes. Aquest m'interessa. Interessantíssim. Sí, viatges sí? Exclusivament per dones aventureres que tenen marits carques, que no volen viatjar. Doncs vinga, ens unim a un grup i fem el viatge que hi hagi organitzat. També hi ha l'opció de crear un viatge i comunicar-los, doncs mira, volem això, llavors ells t'ho munten. Són viatges culturals, sobretot, sí, que apartats una mica del típic viatge molt organitzat, que no tens temps per res, que et porten a Roma i en 2 hores dinem, en 1 hora tornem a pujar al barco. No, és... Quines destinacions són les que acostumen a fer? Fins ara hi ha Egipte, hi ha Jordània, són viatges, ja et dic, es va amb furgoneta, es va amb cotxe, la pròpia fundadora de... Bueno, són dues, passa que només hi ha una, que viatja amb el grup perquè puguis viure una experiència diferent. Sí, que t'acompanyen, eh? T'acompanyen, sí, et van explicant... És diferent al típic viatge organitzat de l'Imserso o de... Com molt típic. Home, o pot anar molt bé o pot ser un autèntic guirigall, també t'ho dic.
Home, tinguem l'esperança de que ho muntem. Escolta'm, d'on neix aquest projecte? Com se'ls va córrer aquesta idea? Neix d'aquesta noia que es diu Anna Blasco. Ella mateixa va fer un viatge a Jordània amb la seva mare, cosines, germanes, fugint que el marit no volia anar de viatge, i elles mateixes, en l'anar soles i trobar-se a ple de situacions complicades i d'aventura, van dir de muntar aquest portal. Dones també que no tenen companyia i diuen, mira, perquè clar, no, a vegades no cal anar en grup, tu t'apuntes i allà faràs el teu grupet, pots fer amistat. Pots anar sola i afegir-te al grup que estigui. Molt interessant també, per exemple, el pròxim viatge que hi ha organitzat és a Egipte i el fan per fi d'any. Per Cap d'Any. Llavors, el que fan, això s'ha organitzat a Madrid, el que fan és, unes setmanes abans, comencen a fer activitats perquè tu puguis anar, per exemple, passem el dia a la visita d'un museu, després dinarem un entrepà i donarem una volta per tal lloc. Llavors, el que fan és que tu puguis anar coneixent a la gent que possiblement vagi a aquest viatge. Ah, molt bé. Llavors, interactues una miqueta, veus l'estil que hi ha, si vols et fas amiga amb algú i vols muntar un viatge diferent a les dues soles, però que no et trobis allà de cop, ostres, que és gent nova, no la conec, no sé per on començar. I més amb un viatge d'aquestes característiques, no? Que no estem parlant d'anar aquí al costat. No, estem parlant d'aventures impactants. Amb la gent que hi vaig, doncs apama una mica el terreny, a veure el que em trobaré. Els preus. Els preus. Són exagerats o no? No són exagerats. Una setmaneta a Jordània amb tot inclòs, a partir d'uns 900 euros, més o menys. Està bé. 900 euros? 900 euros, tot inclòs, vol, la furgoneta si l'agafes allà, tot organitzat. Tu no t'has de preocupar per res. Ells, clar... El plus aquest, no?, de que vas acompanyat per algun organitzador. Per algun especialista, que ja hi ha estat, que t'explica... Que si tens algun problema sap on ha d'anar a parar i que no et trobaràs amb cap problema. Molt interessant també aquesta. Sí, sí, ens ha agradat, abans ho dèiem, fora de càmera. I ens falta l'última, que és getyourhero.com. Exacte. Aquesta està bé, sí que està bé. Explica'm. La filosofia, d'on neix això? Tu estàs a casa veient un partit de futbol amb els teus amics, o nosaltres fent un tàper secs, No l'he fet mai. No l'has fet mai. Mira que m'ho porti aquí el pensió que ens ensenyi. No sé si per horari ho podrem fer. Està molt bé. Sí, tenen bones idees. Doncs, bueno, t'ajuntes amb unes quantes amigues, lo típic, patates, olives, i s'embruta una mica. Agafes, entres a Get Your Hero, contractes, és mínim dues hores, contractes una senyora a fer feines i ve a casa i t'ho fa. I ja està, no has de trucar a la mare, aquí et pots avisar la teva... Exacte. No, directament et ve la senyora, hi ha l'opció que et porti productes, hi ha l'opció que no, que els tinguis tu a casa. El preu varia, aleshores, amb producte o sense? Sí, sí que varia, sí que varia. Depèn, a més, hi ha extras. Ella, o sigui, la neteja bàsica, entre escombrar, fregar, rentar plats... Si vols coses diferents, com per exemple netejar la nevera per dins, doncs potser t'incrementa mitja hora més. Llavors, estem parlant de 11,90 a l'hora, doncs vas afegint. 11,90, si és per un dia? Per un dia. Però si aquesta persona tu la volguessis tenir potser cada 15 dies... No pots. Això no, No pots. La filosofia és aquesta, que tu puguis contractar en hores diverses aquesta persona. Llavors, són persones, o sigui, truquen a la que està lliure. No pots dir, no, jo sempre vull aquesta. No. És així, és aquest el funcionament. Exacte, el funcionament. Has esbrinat si utilitzen aquest sistema més homes que dones? Doncs no. No ho has esbrinat? No ho he esbrinat, però jo crec que està més enfocat per la gent jove, que no vol netejar, que està molt aficionada amb internet, molt al tanto de totes les novetats, i això doncs, crec que és un portal que facilita molt la vida, no? A les persones que estem allà constantment. I també potser el fet de que ara s'hagi de donar d'alta de la Seguretat Social a les dones de fer feina, estan doncs estan sorgint aquestes iniciatives. Exacte. Estan donades d'alta, tenen una assegurança de responsabilitat civil per si passés cap problema i tenen un sou bo. No, clar, a l'estar assegurades i tal, doncs... No, estan dins d'una plataforma, d'una xarxa, d'una organització. Va,
fem, recapitulem, que diuen els 324. Aleperte.com, les llistes de noces online. Us caseu o no us caseu, en papers o sense, doncs aleperte.com. Hem dit els viatges per dones, els womviajes.com. Repassem una mica, doncs, una agència de viatges online només per a dones, només aventureres, o que tinguin homes que no vulguin estar amb elles de viatge. I la última, el getyourhero.com, aquestes dones de la neteja, per hores i per dies puntuals. Sí, no, Cristina? Exacte. Hem fet així un resum perquè la gent hagi pres nota. Cristina Campos, quan ens veiem? Doncs d'aquí 15 dies, no? 15 dies, un mes. Un mes, em sembla. Encara ho estic apamant, també, que sóc nova aquí. Sí. Doncs, Cristina, moltíssimes gràcies. A tu, i ens retrobem amb més propostes d'internet, Ves buscant webs aquestes interessants. Gràcies. Molt bé. Anem a publicitat i tornem d'aquí uns moments. Fins ara.